David Castro, amb quina de totes aquestes coses que fas et quedaries? O sigui, t'agrada més la música, la literatura, Jo vaig començar al teatre, jo sóc un home de teatre, vaig començar a l'edat de 6 anys, vaig fer la meva primera aparició al teatre, a la companyia del Paco Burguillos, que encara és viu, i vaig fer la meva aparició al teatre, en què el meu pare era poeta, i també m'he criat a l'edat de 2 anys, molt bé. ja vens de família d'artistes. Pintors també, tinc que parlar del Sixto Vela, que és el meu mestre, el meu pare, que és el Genaro, que és el mestre i el més gran poeta que hi ha, i el meu germà Josep Lluís, que és un gran pintor, i jo que soc un dibuixant, però sobretot el teatre. I ara, com deia l'Ester, una mica lligat, no sé si t'has plantejat en algun moment apostar per una branca, és a dir, poner tota la carne en el asador per algo, o ja t'ha agradat el fet de ser tan versàtil i anar tocant diferents branques? Sí, jo una mica sí, m'agrada molt, és un picaflor, no?, també, després no ets res, no? A mi m'agrada molt el teatre. Jo vaig començar al teatre i sobretot els pintors. Jo soc un apassionat dels pintors i els pintors de mi, que ja ens veiem i ja, i te tinc calatat jo també a tu.